Hola, ¿qué tal? ¿Cómo esteu? Aquí Laura Clemente, la Clen Cultura i avui, Districte Viu. Doncs anem a parlar una miqueta de... Doncs, segurament que demà us comentaré més els consells de barri de Sants i d'Hostafrancs, però també hi va haver una audiència pública al districte. I doncs, primer de tot, que feia temps que no fèiem un districte viu i doncs ara m'estic recuperant, encara no estic recuperada del tot, però estic en, doncs, en creixent la recuperació, o sigui que va bé i estic molt contenta d'anar fent més podcast amb vosaltres i estaré físicament, presencialment, a Ona de Sants el dissabte de 10 a 12 amb el Sergi Vila. Doncs una de les audiències públiques de Sants Montjuïc va molt, que estan molt plenes de gent, ens trobem que hi ha molta gent que es queixa de les dificultats, no, per participar a les decisions que va prenent el govern de l'alcalde Collboni i del PSC. I és que cada cop hi ha més associacions veïnals que estan descontentes. Per exemple, demà hi ha una manifestació en contra del fum que es provoca per la Fórmula 1 a l'Eixample de Barcelona, al carrer d'Aragó. Demà a la tarda hi ha moltíssimes associacions veïnals i entitats que estan signant en contra d'aquest esdeveniment. I, col·lateralment, no és només aquest esdeveniment, sinó el que va passar a la desfilada de Louis Vuitton, al Park Güell, etc. I doncs, si ens centrem en l'altre dia, aquestes audiències públiques, no, que hi ha aquestes darreres, doncs, per exemple, hi ha queixes per les pseudotrobades veïnals, no, que està fent el nou alcalde, on està, doncs, atenent aquesta, d'alguna manera, entre cometes, a la majoria del veïnat que vol participar. O sigui, clar, aquestes pseudotrobades atenen a una part de la població, però no a totes. Un veí directament, o sigui, això a través de Sants Montjuïc en Comú, no? Ha dit que Barcelona era exemplar en participació amb Ada Colau i el nou alcalde s'està carregant aquest prestigi. És veritat que Barcelona en Comú va avançar molt amb el tema de participació ciutadana a la plataforma Decidim, etc. Hi havia una reunió que tenia lloc, em sembla que era a Gràcia o una mica més cap amunt, a la Biblioteca Jaume Fuster, exacte, sí, a Gràcia. Ahir, per exemple, no va tenir lloc amb Albert Batlle per parlar sobre doncs, el tema de... No el pla Andrés exactament, sinó tot el tema del civisme, etc. I anem a buscar aquesta notícia, que us ho estic dient de memòria, i era molt important. I vull comentar-vos-ho. Si va fer plantó, l'Albert Batlle, no va aparèixer. I clar, la gent s'ho ha pres molt, molt malament i hi ha moltíssimes queixes. Anem a recordar-vos la notícia. L'audiència pública, vale, era a la Biblioteca Jaume Fuster, i era per parlar de les modificacions proposades pel govern del PSC a l'ordenança de civisme. La ciutadania s'havia organitzat per protestar per la visió punitivista de l'Ajuntament i llavors l'Ajuntament ha suspès la sessió i amb la connivència que es construeix entre totes la millor manera de garantir que aquest tipus d'ordenança pugui funcionar és que la gent se la faci seva. I el PSC va iniciar aquest procés de modificació que durava un mes amb només 3 sessions al territori i va haver de ratificar per la pressió ciutadana i un prec presentat per Barcelona en Comú. I finalment s'anul·la la darrera sessió, o sigui que la gent ha pogut participar molt poc. La gent s'ha queixat moltíssim, per xarxes, etc. I ara hi ha, doncs, el Fora Fórmula Fum, vale? A Barcelona, que no està en venda, el dimecres 19 de juny. Tornem amb el tema aquestes audiències, aquestes audiències públiques, que són molt importants perquè
A veure, aquí la gent pot dir la seva i pot demanar, més que res, que demana coses a l'Ajuntament, sol·licita coses a l'Ajuntament, que es pugui fer al màxim de cas a la gent i poder escoltar-la atentament. El veïnat de la Bordeta es queixa, perdoneu que tenim la finestra oberta per la calor i ara sí que hi ha sorollet, anem a tancar la finestra i així no sentireu que parlant de la Fórmula 1 i sentiu un cotxe, eh? No, no pot ser, no pot ser. Una cosa és la naturalitat de fer ràdios des de casa i una altra ja seria ja que us molesti un cotxe. El veïnat de la Bordeta es queixa de com és possible que s'hagi provocat una MPGM que afecta a tant d'espai urbà com representa la nau de la Citroën, que s'hagi fet per decret i sense cap procés participatiu. I des de l'Associació de Veïns de Poble Sec traslladen les queixes de que a hores d'ara, un any després de les eleccions, la ciutadania no ha pogut participar en l'elaboració del Pla d'Acció Municipal. És el full de ruta que l'alcalde de Collboni ha vetat al veïnat. I això passa tant a Poble Sec, com jo també sé que a Sant Martí, que és el barri on visc jo, o sigui, el districte de Sant Martí també ha passat, i deu haver passat a més districtes, m'imagino, perquè si ha passat a Sants Montjuïc i ha passat a districte de Sant Martí, és que ha passat a més districtes, o sigui que res, que no ha pogut, la ciutadania no pot participar en el pla d'acció municipal, i és el full de ruta, vale, que l'alcalde Collboni ha vetat el veïnat. És que està sent ja la cosa molt... el veïnat, la ciutadania, s'està queixant molt. A la Marina es continua esperant perquè es reobri l'OAC, l'Oficina d'Atenció Ciutadana. Fa mesos que aquest govern va tancar aquest servei bàsic i encara no ho ha obert. Les escoles, Jaume I ja fa pràctiques demanant que l'Ajuntament prioritzi la climatització i la protecció de les escoles afectades per l'estació de Sants. I han començat les obres i les escoles han quedat oblidades pel Consorci. Això també aquí la Generalitat, responsabilitat de la Generalitat, el Consorci de l'Educació de Barcelona, que són l'Ajuntament i la Generalitat. I des del bloc d'habitatges del carrer Magalhães 33 en Poble Sec es queixen de l'assetjament immobiliari que estan patint per part d'un gran propietari. De moment, les respostes del govern són com si el problema no anés a ells. Els skaters de la plaça dels Països Catalans, o sigui, Déu-n'hi-do, estem escoltant moltes i moltes queixes, o sigui que... es queixen de que sembla que l'actual govern vol oblidar-se de la seva proposta per preservar els usos. Van participar del procés de disseny de la futura plaça, i doncs això. Moltes cosetes, com podeu veure, i moltes queixes, Llavors, hem d'evitar això, a veure si nosaltres també fem una mica de pressió, també podem aconseguir alguna cosa. I ens ha arribat una altra cosa de Bon Pastor, que per dir que també és la ciutat, més que res que perquè veieu que és la ciutat, també ens ha vingut que des de Bon Pastor l'Ajuntament de Barcelona diu que no garanteix la continuïtat dels projectes Xarxa, Resposta Socioeconòmica i Concilia. L'Associació de Veïns de Bon Pastor, entitats i veïnes i veïns demanen que es continuï i s'ampliïn. Com també, per exemple, Vilaveïna, que també s'ha cancel·lat, etc. O sigui que recordem que hi ha molts projectes de participació ciutadana, de millora de la ciutadania, que s'estan perdent i llavors nosaltres des d'aquí també fem un prec, no? Com a comunicadores, des del nostre podcast, Districte Viu, Tercer Districte, com programa Tercer Districte, com també quan m'escolteu per Ràdio Hostafrancs i m'escolteu dissabte per Ona de Sants, també farem aquest prec perquè podeu, doncs, que no estem davant de l'Ajuntament, però que demanem, si us plau, que es faci més cas de la ciutadania, que es deixi que participi i no es perdi aquestes eines de participació que són meravelloses. A veure si aconseguim alguna coseta. I Institut Sants, us recordo que encara em sembla que estan fent el programa, vale, d'EMPE, ja estan pràcticament acabant el curs i s'han anat els de quart d'ESO a PortAventura. Ara comencem amb notícies més d'estiuenques i fresques.
El Casinet Cotxeres, demà 19 de juny, es presenta a les 7 de la tarda el llibre Casada i callada, d'Emma Zafón, amb una conversa amb Irene Jaume de la Ciutat Invisible. El llibre reflexiona a prop de dones de l'entorn rural que es veuen obligades a tenir una vida allunyada dels seus desitjos. A la sala d'actes de Cotxeres, ara us ho dic de seguida. No, Cotxeres de Sants, exacte, sí. Recordeu que arriba a l'Orgull BSN i que el 28 de juny es commemora el Dia Internacional de l'Orgull LGTBI per reivindicar i seguir avançant la defensa dels drets, les llibertats dels col·lectius LGTBIQ+. I seguim amb més cosetes. Aquest diumenge s'ha celebrat el final de curs de la Coral Sant Medí i han cantat plegats, s'han emocionat i per tancar la festa han brindat amb un got d'orxata. Visca la Coral Sant Medí! Hi ha formació d'estiu de Torre Jussana, des de l'Ajuntament de Barcelona, la formació d'estiu Torre Jussana en xancletes, que ofereix cada any Torre Jussana. Ja és aquí. Aquest estiu es mira cap al futur i es parla d'intel·ligència artificial. Recordar que avui és el dia de l'orgull autista i llavors celebrar sobretot que s'està avançant molt amb tant el tractament de l'autisme com també com es visibilitza i com es veu des dels altres àmbits, sobretot sempre amb molt d'amor. Recordem també que ja l'etiqueta Asperger es va esvaint, que no ens agrada a nosaltres, que som també dintre del nostre equip neurodivergents, com jo, que sóc neurodivergent, també doncs, el TEA, vale? que ja està, està abandonant una miqueta a poc aquest concepte de trastorn d'espectre autista, trastorns d'espectre autista, i es diu més condicions d'espectre autista. Neurodivergents som tant superdotats, superdotades, altes capacitats, persones altament sensibles, com també TDAH, autisme, etc. O sigui, tot això són neurodivergències. I la persona que és normaleta, entre cometes, normal, perquè és això, aquesta normalitat que cada cop ja no està molt de moda, no? Doncs això és neurotípica, la persona neurotípica. Hi ha molta gent entre vosaltres que som neurodivergents. Doncs avui, orgull autista. I l'Associació de Veïns de Plaça de la Farga, doncs avui justament han celebrat, o celebren, perquè jo us ho estic dient abans que ho facin, però vosaltres ja m'escoltareu quan ho hagin fet, la 21a Festa de l'Esport de Sants Montjuïc amb Sants 3 Ràdio. I no ens fa molta il·lusió anunciar moltes coses amb aquesta ràdio que no és que ens hagi tractat molt bé mai, però bueno, us ho dic així amb la boquinha fixada, perquè a mi m'agrada molt parlar d'aquesta associació de veïns i perquè ens les estimem molt i vindran justament aquest dissabte a Tercer Districte i a Ona de Sants, justament. El Dani Cererols, Daniel Cererols, vindrà cap a les 10:30 a veure'ns. I l'exposició Boscos, fins al 29 de juny, a la Lleialtat, doncs el col·lectiu d'artistes de Sants pren l'atri de la Lleialtat amb les seves obres artístiques per consciència de la importància dels boscos. Una exposició molt bonica que no us podeu perdre. I ja m'acomiado de vosaltres, només dient que ja sabeu que fa bon temps, que no sabem si a les portes del solstici hi haurà canvi de temps i consultant BTV el temps, doncs més o menys, de moment, estem visquent aquest estiuet, no? Aquest primer tastet d'estiu, però arribem a un canvi de temps. De moment, l'encès del termòmetre, com una injecció de pols en suspensió, que molesta bastant i a mi em fa estossegar que no vegi, suposo que a molts de vosaltres, i entre les últimes hores de dimecres i sobretot del 20 de juny, doncs ja arribarà el solstici d'estiu. I aquest canvi de temps
si acaba arribant, passarem un ambient càlid a una calor a ratlla. Doncs millor potser, no? Que així no t'haurem de passar molta calor. I encara hi ha molta incertesa en el temps per a la revetlla de Sant Joan. Tant el model americà com el europeu es veuen situacions encara diferents amb força discrepàncies. O sigui que hem d'esperar una miqueta més per tenir aquesta previsió exacta. I a veure si és possible que que arribi doncs, un canvi de temps o no. I les que estan rebent pluja, de moment, són les persones que estan situades a l'oest i nord-oest de la península Ibèrica. De moment, una miqueta lluny nostra. I guardeu-vos la data perquè el 6 de juliol els bandarres, el sindicat de barri de Poble-sec, ens anuncia que els bandarres, els castiguers de Poble-sec, celebren el seu 25è aniversari a la Poble-sequina, ni més ni menys, o sigui que no us ho podeu perdre, això. A les 5 de la tarda, obertura, a les 6, dia de castellera, a les 8 i mitja, DJ Janux, i a les 10 i mitja, les que faltaven, acabant amb D de Dinamarca, de Band, i sopar de botifarra amb opció vegana i gazpacho a 5 euros. Porteu-vos al vostre got. Tirallongues de Manresa, castiguers de Poble-sec i castiguers de Lleida faran aquesta diada castellera del 25è aniversari, molt, molt interessant, que tenim moltes ganes de veure. Doncs ben aviat, oients, Laura Clemente, la Clem Cultura, Districte Viu, i sobretot també, també en col·laboració amb Eixample News, que és el meu... Bueno, Eixample i Gràcia News, que és el meu nou podcast, que s'han reinventat com dos cops i que doncs, representa les notícies de l'Eixample, que també nosaltres, sobretot en Ràdio Estafrancs, les tenim més a tocar, també. I sobretot també una altra cosa, que avui, Dia Internacional contra el Discurs de l'Odi, també abans de marxar, un grup d'activistes de l'Observatori contra la LGTBI-fòbia han denunciat davant la parada del bus del D20 de Barcelona l'episodi de masclisme i LGTBI-fòbia que es va produir el passat 10 de maig. Enhorabona. Valentes. Doncs fins ben aviat, oients. Adeu, que vagi molt bé. I ja s'acosta la revetlla.